Dos homes que són un mateix, que tenen tantes trobades com desencontres, que tant es fan la traveta com es necessiten. Éssers errants en un no lloc i en un no temps. Un espai imaginari carregat de poesia, de patiment, de bellesa, de joc, d'humanitat. Sobretot volíem fer un treball molt físic, un treball on partint del cos es passés a la paraula i veure quina importància tenia cada cosa, i trobar un lloc mig, és a dir, no és l'Eduard que parla i el Pep que balla per res, a l'espectacle, per res. Un pobre desgraciat, un pobre element humà deixat aquí al mig del desert. El seu nom és Caín, té un germà que es diu Caín, això ja ho hem dit però és molt important. La situació bàsica d'aquesta història és que aquí no passa una merda. Perdoni, professor, però dos germans que es diuen igual és una mica raro, no? L'Abel tampoc té massa interès perquè el que es queda és el Caín, és el marcat, és l'expulsat, i el que ens imaginàvem i ens donava molta tela de treball era què li va passar al Caín després, no? Un cop expulsat, en aquest desert perdut a un lloc qualsevol, i es desdobla perquè té necessitat de parlar amb algú i de cobrir aquesta absència que és el germà mort. Punt número 2. Aquesta mirada, questo sguardo perduto nell'orizzonte, és perquè no hi ha més collons. L'actor Eduard Fernández ha volgut tornar de les pantalles als escenaris i no ho ha fet amb una obra de teatre convencional. És una peça de creació absoluta, juntament amb el coreògraf Pep Ramis, de la companyia de dansa Mal Pelo. És un espectacle que està molt basat en una feina molt física, també molt teatral. Podríem dir que per un cantó no ballem i per l'altre tampoc fem un teatre només de test. És un camp més híbrid i on toquem diferents llocs, diferents textures i cossos. Hem construït un cos que hem treballat bastant, jo diria que molt, i tot és un treball molt subtil de com anem passant d'una escena a l'altra, d'un lloc a l'altre, a vegades amb predominància d'una, a vegades l'altra, a vegades estem els dos. Ell és un gegant. I per què és un gegant? És un gegant perquè amb ell va començar una altra vegada la història. Aquest home, fet físicament, aquest home es va inventar el bé i el mal. Sí. I ara t'has parat i t'havies d'haver mogut i t'has parat i com que tot ho fas malament i sempre t'equivoques haurem de tornar a començar. Amb la participació de Los Corderos, Andrés Corchero, Maria Muñoz i partint d'un primer text sobre l'episodi bíblic de Caïn i Abel, de la dramaturga Victoria Sponsberg, han construït aquesta creació poètica centrada en la dualitat. En Caïm i Caïm han unit els seus dos mons per fer un llenguatge comú i alhora diferent, però especialment tenint en compte el moviment, un element important que se sol deixar de banda. Penso que la dramaturgia és particular, és estrany en certa mida per això, perquè són dos homes que és un que es va inventant moment rere moment què és el que passa amb alguns moments més poètics, jo diria, per part de l'espectacle. És un espectacle difícil d'explicar, basat, com diu el Pep, en dos cossos que es mouen, dues persones que estan allà i que evolucionen i que passen per diferents moments i que van intentant recordar què és el que va passar, van intentant oblidar-se del que va passar.